El Consell i l'Ajuntament de València donen el primer pas per la recuperació del barri del Cabanyal-Canyamelar amb la signatura del conveni de col·laboració. Per això, la consellera d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, Maria José Salvador, ha destacat, juntament amb l'alcalde de València, Joan Ribó, el valor d'aquest acord entre ambdues institucions per al 2016. El govern del Botànic apostem per la rehabilitació com un vector de la nova economia, perquè genera 3 llocs de treball per cada un que genera l'obra nova i perquè tenim molts edificis que tenim que recuperar, que tenim que rehabilitar, que tenim que recuperar per a la ciutadania, que tenim que recuperar per a les persones, perquè la rehabilitació rescatem edificis, però també rescatem persones i rescatem sobretot també oficis que durant el període de la bombolla immobiliària després del període de la bombolla immobiliària es van perdre, rescatem oficis vinculats a la construcció, a la fontaneria, a l'electricitat i sobretot també als arquitectes, als enginyers. Entre les actuacions que s'han previst està la rehabilitació de 250 vivendes, la substitució i nova edificació d'altres 50 i la millora d'espais públics. Va suposar una mobilització de recursos humans i de recursos econòmics i, en definitiva, i acaba el més important, el donar este pas endavant de la destrucció, passem a la recuperació i a la protecció d'este barri emblemàtic per a la ciutat de València. El govern valencià aposta d'aquesta manera per la rehabilitació com a vector de la nova economia de la comunitat.